La Basílica de la Seu de Manresa, més una onzena de corals catalanes i l'Orquestra Simfònica del Vallès van ser els ingredients suficients per fer aplaudir el públic assistent a la representació. I és que el passat dissabte el bisbat de Vic va organitzar a la Basílica de la Ciutat un concert d'homenatge als bisbes Oliba, Torres i Bages. L'homenatge musical que duia per nom Oratori Musical Episcopus estava composat per Valentí Miserac i escrit per Josep Ruach. Estem fent el diàleg patriarcal, que és de mossèn Valentí Miserac, que ha fet doncs, en motiu de la celebració d'aquest programa que en diuen Episcopus, no?, del Bisbat de Vic, però bueno, hi ha 11 corals que participen, amb l'orquestra, amb els solistes, i aquest és el repertori que sentirem avui. El qual tractava sobre un diàleg imaginari entre els dos bisbes, un al cim del Montseny i l'altre al de Montserrat. El concert també es va representar prèviament a la Catedral de Vic, al Monestir de Ripoll i a la Sagrada Família de Barcelona, així com també en els propers dies l'Església de Santa Maria d'Igualada podrà sentir les dolces melodies de l'Orquestra Simfònica. Ja m'havien dit a la gent que havia anat a Vic i a Ripoll que estava molt bé, però sentir-ho sempre agrada. Molt, molt bé. Entre tot el públic hi eren presents, entre d'altres personalitats, l'actual bisbe de la ciutat de Vic.